Per acabar el programa d'aquesta setmana, el reportatge social, que avui té com a protagonista un diputat novell d'aquesta legislatura del grup de Ciutadans, concretament Carlos Carrizosa. Us he portat a l'Hospital de Sant Joan de Déu perquè conegueu la tasca que està duent a terme el doctor Mora i el seu equip d'oncologia pediàtrica. A l'Hospital de Sant Joan de Déu, a mi em consta que porten una tasca fenomenal a la seva especialitat, perquè jo fa uns anys vaig tenir una nena malalta i la van atendre aquí a l'Hospital Sant Joan de Déu i després hem estat vinculats a la Fundació. Vinc anualment a unes reunions que hi han i que ens donen compte dels avenços que estan tenint a les investigacions. La malaltia oncològica no és només una sola malaltia, són molts tipus de tumors, són molts tipus de càncer, i de la mateixa manera que en curem el 80%, és veritat que d'alguns tumors no en curem ni un. Per tant, vol dir que ens queda molt per avançar. Cal recordar que aquests són tumors que només afecten els nens en desenvolupament. Per tant, aquestes peculiaritats biològiques els fan completament diferents del càncer de l'adult, que és el més freqüent, el que pateix la majoria de la població, el càncer de colon, de mama, de pulmó. La majoria, per no dir totes, les famílies que queden, que els hi toca aquesta desgràcia, doncs queden involucrades en aquest procés i al final acaben sent les que més suport donen a que el laboratori tingui els recursos necessaris. El 80% del pressupost del nostre laboratori està finançat per donacions, microdonacions, que provenen de l'interès que tenen les nostres famílies de buscar recursos. Aquí et presento a la Maria. Hola, què tal? Artola i l'Estela. Què tal? Hola. Que són part del grup de superfamílies encoratjadores. Els nostres fills els van diagnosticar un càncer i a resultes del tractament que van rebre aquí a Sant Joan de Déu, doncs totes van tenir el mateix objectiu, que és ajudar a la recerca del càncer pediàtric. Ja portem l'any 2012 70.000 euros. Per nosaltres és molt important poder ajudar amb aquests professionals. Anem publicant tot el que fem, tot el que aconseguim, perquè ja fa bufandes a l'hivern, hi ha altres mares que fan també altres pulseres, van a fires... M'ha impressionat el poema aquest del teu fill. Esta enfermedad es una bolita que siempre está enfadadita. Células descontroladas que están muy alborotadas. Muchos niños, en vez de jugar, contra ella han de luchar. Para darles una oportunidad, nuestros tratamientos hay que buscar. La investigación es fundamental para poder avanzar. Tot, com ja et pots imaginar, té un... No? Al darrere hi ha una història, una família, una criatura, un patiment, unes ganes de lluita, una voluntat per sortir-ne. La Paula va venir al febrer de l'any passat amb un dolor i que s'afogava i que s'afogava. Òbviament no sabia que tenia un tumor. I aquella nit doncs, vam haver de córrer, de matinada, a diagnosticar-la ràpidament i a començar el tractament doncs, urgent perquè se'ns afogava. I de llavors, fixa't, quina floreta. Doncs ara està en tractament ja de manteniment. Vaig tindre una idea de fer un vídeo aquí a l'hospital i bueno, llavors van a fer gran. Quantes visites porta? Ja quasi... Prop de 2 milions. 2 milions. Prop de 2 milions de visites. Sí. Ella es va emparrar que volia doncs, que tothom estigués animat. Que això era superable i superable amb bona cara. És la viva demostració de que això és possible. L'activitat dels voluntaris al llarg del dia i també de moltes nits doncs ajuden a les pares i a les mares doncs, a que el seu temps sigui una mica més tolerable, no? Els nanos també tinguin altres tipus de distraccions. Per això vam mirar d'organitzar doncs, que els pares puguin venir aquí, es relaxin una mica de tant en tant, que puguin tenir una mica de conversa o prendre un cafè. La sanitat que tenim al nostre país és una sanitat de primera línia. L'Hospital de Sant Joan de Déu és un hospital concertat i la tasca que porten a terme fa que la població, independentment dels seus mitjans econòmics, pugui tenir una atenció mèdica de primera línia al món. Quan hi ha un constipat o una grip, pots anar a la mútua. Però quan hi ha una malaltia tan important, agraeixes molt
que la solidaritat de tots els ciutadans que paguem els nostres impostos serveixi per lo més gran que tenim les persones, que és la cura dels nostres fills. I això et crea un vincle i una manera de veure la sanitat pública i aquests centres concertats que ajuden a la salut pública, que és una mena d'agraïment etern.